De les escarpes més altes a les cales més amagades, les terres més estimades de mar es troben envoltades. De gent valenta al llarg dels segles, foners que et donen el teu nom, històries contades en monocrom, en teleots usats d'albergatges. Fars i torres ocupen les costes, vestigi passat i present, tant de visites inesperades com de tota l'estranya gent. Del temps més obscurs, on els teleots gent i aliment albergaven i els morts a les coves descansaven, la vida recorria el seu transcurs. De son fred, eren racons, endevinaven poblats antics de gent i terra nua, ciència i religió ingènua, roca rere roca, fins al cim cargolaven. D'aquells temps només quedaren records i pedres enterrades, fins que el bou s'endugueren i l'espoli, el nostre passat, allà quedà. Fenicis i romans arribaren marcant un canvi d'era. Deixant el berenar damunt la prunera, els balears foners es convertiren. Mercenaris cartaginesos contra l'imperi, assaborint les grans victòries, veient món recopilant històries convertits en el terror del Mediterrani. Flors del nord ens conqueriren, flors de l'est ens derrotaren. Les pitiuses i gimnèsies sotmeses al destí de gent estranya, gaudint del seu festí. I com una embranzida de les ones, arribà la gent del sud en la creixent lluna, sembrant les terres de regadius de fortuna, fent del vini un dels més importants icones. Segles de domini d'aigua i sínies, dinasties que tomben i reneixen, terres fèrtils i fruits, l'esperit emmorteixen, corrents d'aigua pels camps de les illes. Cultura floreix en llengua i literatura, saviesa ancestral que perviu en l'eternitat. Els seus poemes i contes fan història, un llegat de valentia i creativitat. De la península arribà el rei dels reis per a conquerir terra aràbiga, regant ciutat de sang enemiga, convertint els cavallers en emmaleïts. De no res surt un nou regne, promès a una angoixada mare, dividida les seves ensangonades cendres entre els nobles de la corona. Segles independents de pròsper regnat, fins que el rei és assassinat a Llucmajor i tornam a ser humillats vassalls d'antics conqueridors. Perquè mentre la balanguera fila el destí de tant de vells com de jovent, la terra nostra sofreix d'esgotament, mentre tota la riquesa s'apila, mentre tota la riquesa s'espolia, mentre l'illa mor entre espavents, mentre l'illa mor cruelment.